Com va? Estic aquí perdut a un aparcament de Biniali perquè he quedat amb un amic i ara que veu cap aquí he recordat que a Mallorca tenim temes que no se toquen. Per exemple, la religió, la política i sobretot l'ensenyada. Perquè això no és un dolç, és una ideologia, una cultura, és una causa de separacions, bregues familiars i discussions eternes. Si dius que t'agrada més la de Can Joan de Saigo, el teu conco te lleva la paraula. Si dius que és millor la del Font de Sant Francesc, te miren com si haguessis dit que t'agrada el ketchup de Montserrat Brut, que si t'agrada més l'ensaïmada de Can Panxeta, que si t'agrada més la de Calam Montpet. Oh, que no, que és massa seca, que la de Llubí és més bona, que la del meu poble no la coneixeu perquè no sortiu de Palma. I així, fins que qualcú diu que ha comprat una ensaïmada en el supermercat i després s'acaba l'amistat. Saps què t'ho vull dir? L'ensaïmada és com el futbol, tots tenen una opinió, però ningú canvia d'equip. I tothom està convençut que la seva és la millor, no hi ha dubtes. I si no penses igual, és que no en tens ni punyetera idea. I això és així. Però sabeu que tenen totes en comú, excepte les de l'aeroport, que darrere hi ha un forn. A darrere cada una hi ha una gent que s'hi deixa la pell, que fa feina de matinada, que manté viva una recepta, una olor, una part de la nostra història. Així que podeu seguir discutint quina és la millor, però ho feis en respecte, per favor, vos ho demano, perquè sense ells, els forners i forneres de deberes, avui no estaríem discutint res de tot això, perquè l'ensaïmada és més que un dolç, és memòria, és cultura, és Mallorca. Gràcies, forners, per fer més que pa. Gràcies per seguir fent història.